alcalde, autoritats, tarragonines i tarragonins, des de la solemnitat que m'otorga aquest balcó oficial, proclamo la República Catalana com a estat independent i sobirà! Visca Catalunya lliure! És Oriol Grau en essència. L'actor tarragoní ha començat així el pregó de la Festa Major de Tarragona. Comencen els dies forts de Santa Tecla. Tenim més titulars més enllà de Santa Tecla. El president de la Generalitat inaugura la nova planta de l'empresa Messer a Vilaseca, que serà clau en la descarbonització de la indústria química. Produeix gasos destil·lats de l'aire. La inversió ha estat de 60 milions d'euros. El desmuntatge de la plataforma de la platja del Miracle de Tarragona s'endarrereix almenys mig any. L'Ajuntament treballa amb un altre calendari, però manté el compromís d'eliminar aquesta infraestructura que està tancada des de fa anys. Altafulla reformarà a finals d'any el carrer de Dalt per donar prioritat als vianants. La inversió és de 700.000 euros i suposarà un canvi important en la mobilitat al nucli històric. La intenció és que les obres estiguin acabades abans de l'estiu que ve. I en esports farem la prèvia del partit de Lliga Catalana LEP, que l'Oca Global Salou ha de jugar aquest dissabte a la pista del Prat. Els salouencs no tenen un repte fàcil perquè hauran de remuntar 16 punts si volen superar l'eliminatòria. Són els titulars més destacats d'aquest dijous. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. Avui és aquell dia que tots els tarragonins tenen marcat el calendari. Avui comencen els plats més forts i més tradicionals de la Festa Major de Tarragona. La tronada del pregó anuncia que els dies centrals de la Festa Major de Tarragona han començat i ho han fet amb el pregó d'Oriol Grau. L'actor tarragoní ha sortit al balcó de l'Ajuntament de Tarragona, al balcó del consistori, i ha estat Oriol Grau en essència. Ha estat un pregó divertit, sarcàstic i que també ha posat molts punts de l'actualitat sobre la taula. L'ha seguit el Biel Roquet, ho han pogut seguir en directe aquí a TAC12, a la televisió pública del Camp de Tarragona. Biel Roquet, explica com ha anat aquest pregó de l'Oriol Grau que hem pogut seguir des de quarts de set de la tarda. Doncs ha estat un pregó, com deies ara, 200% Oriol Grau, essència Oriol Grau, també al final, a cap i a la fi, en essència de Dames i Vells, perquè Oriol Grau, tan bon punt ha sortit del balcó de l'Ajuntament, ha marxat ràpidament cap a la plaça de Dames i Vells, on des de les 8, des de fa pocs minuts, ha començat la primera de les funcions d'aquest carcamals a la romana, l'aposta d'enguany de Dames i Vells. En tot cas, com dèiem, Oriol Grau ha apostat per un pregó, per una banda satíric i per l'altra banda crític, una fórmula que és habitual en aquest actor, en aquest humorista tarragoní, que no ha fallat en aquest pregó. Per començar, ha volgut fer una dosi de nostàlgia recordant aquells primers anys de recuperació del Seguici Popular, de la Festa Major, després de la dictadura. Uns anys que va enganxar Oriol Grau com a una persona encara molt jove, amb ganes, un col·lectiu de joves amb moltes ganes de recuperar tot el que havia estat la Festa Major de Tarragona, Santa Tecla, abans de la dictadura. Una època que va viure amb molta passió i que l'ha dut fins aquí, a ser una persona molt implicada amb aquestes festes de Santa Tecla. Un Oriol Grau que al final del pregó ha hagut de tenir record també per les pregoneres. Ha fet èmfasi que només un 18% dels pregoners de Santa Tecla han estat dones. Una de cada cinc o menys, fins i tot, han estat dones i ha hagut de tenir record per algunes d'elles. Per exemple, posant sobre la taula a qüestions molt recents, com el feminisme, ha fet una crida als tarragonins i tarragonines que s'empoderin, que s'alliberin, que es deixin estar
de prejudicis i que es mostrin tal com són. Si tenen la necessitat de mostrar-se sexualment com ho necessitin, doncs que ho facin, que s'alliberin. Un Oriol Grau que també ha volgut posar l'accent en el català, que ha animat els tarragonins i tarragonines que parlin en català, que facin servir la llengua sense distincions, d'entre Boscos i entre Bonavista, per exemple, és un dels exemples que ha posat Oriol Grau. El pregoner d'enguany, que també ha animat, evidentment, a viure l'alegria, a viure la intensitat de la festa major i a gaudir de la cultura, no només per Santa Tecla, sinó també durant tot el llarg de l'any. Ha dit, literalment, que Tarragona no sigui un desert durant el mes d'octubre, per tant, just passades les festes de Santa Tecla. I, evidentment, la part central del pregó d'Oriol Grau ha estat dedicada, doncs, a la crítica. Normalment es diu, no?, que l'humor va de baix cap a dalt. En aquest cas, avui he anat cap al costat, perquè al costat tenia l'alcalde de Tarragona, Rubén Viñuales, que no, alguns podien dubtar de si acabaria rebent o no. Doncs sí, l'alcalde avui també ha rebut, i en general Oriol Grau, doncs, que ha fet una crítica constructiva, doncs, cap a la classe política, però sobretot cap a la ciutat de Tarragona. Moltes persones molt amables em proposaven els temes que havia de tractar avui, des de la brutícia de la ciutat fins a la demora dels permisos d'obres, des del tracte sempre amable d'alguns guàrdies urbans fins al perill del pas de tren de mercaderies pel mig de Tarragona, des de l'aire brut i poc analitzat que respirem fins a la invasió de gent vestida a les platges nudistes. Doncs apa, ja n'he parlat. Doncs aquesta tarda la notícia l'hem tingut a la plaça de la Font amb el pregó, i ahir la nit la teníem aquí en aquestes imatges, a la plaça de les Cols, amb aquesta encesa especial que van fer el Ball de Diables de Tarragona. És un dels actes per commemorar els 40 anys de la recuperació del Ball de Diables de Tarragona. Això els grans, però els petits tampoc es van quedar curts. Les carretilles de centenars de diables petits van omplir de foc i llum la Rambla Nova en una edició multitudinària del Correfoc Petit. El Ball de Diables Petits de Tarragona va obrir una cercavila sorollosa que va tancar la Vidrieta. El drac, el bou i el bou petit del Seguici Festiu tarragoní també hi van participar. Com a colles convidades els van acompanyar els Diables Petits de Caldes de Montbui, el Ball de Diables d'Altafulla, el Drac Petit de Valls i el Senglar de l'Espluga de Francolí. La comitiva va sortir des del balcó del Mediterrani i va tancar el correfoc amb una encesa conjunta a la plaça Corsini. I un dels moments més íntims i espectaculars de les festes es va viure ahir la nit a la catedral. Cada 20 de setembre s'hi representa el retaule de Santa Tecla. I com és habitual, el temple es va omplir de gom a gom per veure la representació de la vida, martiri i mort de la patrona tarragorina. L'acció just davant del retaule gòtic de l'escultor medieval Pere Joan narra cadascuna de les seqüències de la santa, com els martiris de la foguera o dels lleons. Tot plegat conforma una emocionant i espectacular interpretació amb la catedral a les fosques. L'Esbart Santa Tecla és qui dona forma a aquesta representació amb coreografia de Lluís Calduc. La música va a càrrec, com de costum, de la cobla La Principal de la Bisbal.
I aquest segurament és el moment més dolç de les festes de Santa Tecla. Tot i que en principi l'acte no figurava al programa, finalment l'entesa entre el Gremi d'Artesans Pastissers de Tarragona i l'Ajuntament ha permès mantenir la tradició de repartir el pastís del braç de Santa Tecla. Les pastisseries Conde i Trill han elaborat 1.200 racions d'aquest pastís de nata, 200 d'aquestes aptes per a celíacs. La plaça Corsini, espai on s'ha traslladat aquesta iniciativa, s'ha omplert de persones disposades a gaudir d'un tas d'aquest pastís. En tots els actes de Santa Tecla hi ha gent. Els dies forts de la Festa Major, des d'aquest dijous i fins diumenge, comptaran amb un dispositiu policial especial. Serà conjunt entre la Guàrdia Urbana, els Mossos d'Esquadra i Protecció Civil i està pensat per aquells actes més massius, començant per la baixada de l'Àliga d'aquesta nit. En aquest sentit, es posarà especial atenció a la venda d'alcohol i l'accés de begudes al recorregut de la baixada. També es comptarà amb un dron de videovigilància. Altres punts calents seran les cercaviles i processons del Seguici Popular, així com els pilars caminant i el correfoc del Dia de la Mercè. Mossos i Guàrdia Urbana també posaran molta atenció als concerts d'aquests dies al Parc del Francolí. Perquè nosaltres estem a un minut del lloc on es produeixin les festes. Per tant, espero que es noti la nostra presència en el sentit de donar seguretat, incidint en que la gent s'ho ha de passar bé i que nosaltres hem de quedar sempre en segon terme. La seguretat, esperem, tant el cap de la Guàrdia Urbana com jo mateix, que no sigui motiu de notícia durant aquestes festes. L'empresa química Messer ha inaugurat avui la seva nova planta de producció a Vilaseca. Amb una inversió de 60 milions d'euros, la nova unitat produirà fins a 2.600 tones de gasos destil·lats de l'aire. Es converteix així en un referent a nivell europeu pel que fa a la descarbonització de la indústria química. Posada en marxa simbòlica aquest dijous de la nova planta de Messer a Vilaseca, amb la participació tant de l'empresa com de la Generalitat i l'Ajuntament Vilaseca. Una nova unitat de producció de Messer al municipi, la cinquena d'aquest tipus, que va arrencar la seva tasca ara fa dos mesos i que ha suposat una inversió de 60 milions d'euros i la creació d'una vintena de llocs de treball directes altament qualificats. Des d'aquí es produeixen ja 2.600 tones d'oxigen, nitrogen i argó, tres gasos destil·lats directament de l'aire i que tenen múltiples utilitats, com per exemple la sanitària. Tot en un procés totalment electrificat, el que descarta l'emissió de gasos contaminants. Y será todo un referente europeo, ya que con una producción diaria de 2.600 toneladas de oxígeno, nitrógeno y argón, estará entre las mayores y más modernas plantas del continente. Se trata de un proceso totalmente sostenible, con cero emisiones contaminantes, y su materia prima es el aire que respiramos. Al ser un proceso electrificado al 100%, puede ofrecer productos totalmente descarbonizados. Una inauguració que ha comptat amb la presència del president de la Generalitat, Pere Aragonès, que ha destacat que projectes com aquest estan perfectament alineats amb la política del govern català d'avançar cap a la descarbonització i reindustrialització del teixit empresarial al país. La posada en marxa d'aquesta planta genera oportunitats des del punt de vista de l'enfortiment de la indústria química i, per tant, reforça inversions futures que hi hauran per part d'altres companyies en el polígon petroquímic de Tarragona. En segon lloc, ajuda a la creació de llocs de treball de qualitat i alinea plenament el futur d'una de les principals indústries del nostre país. En la mateixa línia s'han expressat des de l'Ajuntament de Vilaseca, des d'on s'ha posat l'accent en la bona coordinació público-privada per dur a terme una inversió d'aquestes característiques. Estem segurs que l'assaig de Vilaseca ha rebut aquesta empenta per part de Messer i ha estat en part per l'aposta feta per les administracions per millorar les comunicacions i les condicions per fer-la realitat. Ajuntament i Generalitat al vostre costat. Des de Messer també s'ha posat en valor la coordinació de la seva expansió al polígon petroquímic, tant amb la nova zona d'activitats logístiques del Port de Tarragona com amb els complexos turístics presents i futurs a la zona.
S'endarrereix el desmuntatge de la plataforma del Miracle. Les obres per fer desaparèixer aquesta estructura tancada des de fa anys estaven previstes per finals d'aquest 2023, però no serà així. L'Ajuntament de Tarragona treballa ara amb un nou calendari, el segon semestre de l'any vinent. Malgrat el canvi de govern, el compromís, però, es manté intacte. El desmuntatge de la plataforma de la platja del Miracle de Tarragona haurà d'esperar. En un primer moment, els terminis apuntaven a finals d'enguany, però la nova data marcada és el segon semestre de l'any vinent. Per tant, hi haurà com a mínim mig any de retard. Tot plegat perquè es preveia que el projecte estigués llest a la primera meitat d'aquest 2023, però no ha estat així, perquè s'ha entregat a l'Ajuntament fa relativament poc. Amb tot i malgrat el canvi de color de consistori, el compromís es manté intacte. El govern municipal socialista continua endavant amb la determinació de l'anterior executiu, liderat per Esquerra Republicana, i amb la CUP a la regidoria de Medi Ambient. Així, el govern previ va posar sobre la taula la renaturalització de l'espai després d'en retirar la plataforma. L'executiu socialista treballa ara en aquest aspecte. I els NECs, quan s'otorguen, no otorguen a projectes tancats, sinó que hi poden haver modificacions i pots presentar projectes més definits a posteriori, i el que estem fent a nivell intern doncs, amb la Conselleria de Medi Ambient, que és la responsable d'aquest Next Generation, és treballar doncs, què fem un cop s'enderroqui aquesta plataforma, què fem amb aquell espai. Aquesta setmana s'ha licitat l'ampliació del carril bici marítim, que precisament passa per la platja del Miracle. La construcció d'aquesta via segregada serà anterior al desmuntatge de la plataforma i, a priori, hauran de ser compatibles. El desmuntatge de la malmesa estructura de formigó rondarà el 500.000 d'euros i estarà finançat pels fons Next Generation. Altafulla reformarà el carrer de Dalt per donar prioritat als vianants. Una reforma que costarà 700.000 euros i que començarà a finals d'any per evitar perdre la subvenció de més de la meitat del cost del projecte per part de la Diputació. Si tot va bé, a l'estiu hauria d'estar acabat. La reforma del carrer de Dalt d'Altafulla començarà a finals d'any. És la intenció de l'Ajuntament, que està ultimant els tràmits administratius per obrir la licitació de les obres. És un projecte que corre certa pressa, ja que si no s'inicia l'execució abans del 2024, es perdrà la subvenció de 400.000 euros del Pla d'Acció Municipal de la Diputació. El consistori cobreix la resta del cost fins a arribar als 700.000 euros totals. El nou carrer de Dalt replicarà la línia estètica de Martí d'Ardenya, reformat l'any 2015, completant un gran eix per a vianants al vell mig del municipi. L'aspecte, com dic, ha de ser el mateix que ara té Martí d'Ardenya, perquè l'enginyer que va fer el projecte ha seguit el mateix patró. Per tant, unificar la Vila Closa amb aquestes també amb aquests còdols tradicionals que hi ha a les voreres dintre la Vila Closa, que s'estenen per tot el carrer, i això i aquests, diguem, aquests envellidors en les cruïlles que t'indiquen quin és on està els diferents carrers als noms. La voluntat del govern local és que el nou carrer de Dalt sigui per als vianants i que el trànsit rodat només tingui cabuda pel que fa als proveïdors dels comerços. Tot i això, la reforma no afecta el tram que va de Marquès de Tamarit fins al carrer de les Escoles, per on es podrà continuar circulant amb cotxe. En aquest sentit, s'aprofitarà que aquest divendres és el Dia Europeu sense cotxe per fer una prova tancant el carrer de Dalt als vehicles. Demà farem aquesta prova pilot i servirà també per detectar on estan les problemàtiques en cas que només, això com dic, fos de només per veïns i per establiments, i aleshores, si funciona bé, potenciarem, com deia, aquestes rutes alternatives pel trànsit rodat, i això serà per bé a tots. L'Ajuntament preveu que les obres del carrer de Dalt estiguin acabades abans de l'estiu de l'any que ve. El regidor de Via Pública i Platges de Torredembarra, Valeriano Pino, qüestiona que la recuperació de l'Alfa i Omega sigui una prioritat. Ha defensat aquest posicionament en un plenari de tràmit, en què l'oposició també ha criticat el nou govern que encara no hagi creat, com es va comprometre, a fer una comissió de treball per definir si el servei de la brossa i la neteja ha de ser municipal o seguir externalitzat. Els propers pressupostos de l'Ajuntament de Torredembarra contemplaran una partida per recuperar l'escultura de l'Alfa i l'Omega, uns treballs que tindran un pressupost estimat de 150.000 euros. Tot i això, l'actual regidor de Via Pública i Platges i futur alcalde, segons el pacte de govern, Vale Pino, ha qüestionat la prioritat d'aquesta intervenció. Per a ell, hi ha altres carpetes que s'han d'obrir abans. Què creiem que és més necessari? El contracte del bus és més necessari? És més necessari un enllumenat públic més sostenible? És més necessari un pla d'asfaltat, és més necessari tenir uns parcs adequats, i en aquestes necessitats aquest regidor, que no aquest govern, aquest regidor, diu que té unes altres prioritats abans no arribi l'Alfa i Omega.
La reflexió ha arribat en un plenari de tràmit en què l'oposició ha titllat el govern d'inactiu. Entre els retrets, el fet que encara no s'hagi creat la comissió de treball per valorar la municipalització del servei de la brossa i la neteja, a la qual es va comprometre l'equip de govern abans de l'estiu. La CUP, que recela d'aquesta comissió, ha demanat una consulta ciutadana vinculant. Entenem que les comissions no serveixen i s'està demostrant a dia d'avui. I proposem una consulta vinculant perquè entenem que és l'únic espai on el govern pot adquirir compromisos i complir-los, perquè la comissió ja li asseguro que no ho compliran. El govern no la veu necessària el temps que defensa el model de gestió externa del servei. La recollida de la brossa considerem que l'ha de fer una empresa especialitzada perquè tenim prou experiència per saber que la maquinària municipal no seria capaç de fer-ho per falta de mitjans. Per tant, hem de confiar en buscar la manera de que els contractes que fem siguin més ferms i més ben travats perquè no passi el que ens ha passat amb el darrer contracte. La moció dels anticapitalistes no ha prosperat. De fet, només l'ha secundat Vox. Els altres partits no s'oposen a la idea, però creuen que perquè sigui viable és necessari poder informar adequadament la ciutadania. Per això reclamen la constitució de la Comissió de Treball. El 2% de la població catalana de més de 59 anys té un diagnòstic d'Alzheimer. Avui se celebra el Dia Mundial d'aquesta malaltia que altera les cèl·lules cerebrals i provoca un deteriorament de la memòria, el pensament i la conducta de la persona. Ahir al vespre, més de 300 persones van assistir al còctel solidari per lluitar precisament contra l'Alzheimer a l'hotel Olympus Palace de Salou. L'esdeveniment va comptar amb múltiples ajudes que van anar destinades íntegrament a la Fundació Rosa Maria Vivà, entitat sense ànim de lucre que desenvolupa projectes per contribuir en la prevenció de l'Alzheimer i donar resposta a les noves necessitats de malalts i famílies. Durant la ballada, els assistents van poder gaudir, a banda de les espectaculars vistes, de música en directe i de gastronomia amb estrella Michelin. Sí, però nosaltres ja sabem que la gent és molt solidària i que quan és una causa com l'Alzheimer que toca tantes famílies, la gent sempre, sempre contribueix i només ajudant a difondre la sensibilització sobre la malaltia i participant en actes solidaris ja estem més a prop d'un futur sense Alzheimer. Novetats al tradicional esmorzar de veremadors de Valls en aquesta edició, que se celebrarà dissabte 30 de setembre. Els que hi participin rebran un descompte de 4 euros per a compres al mercat de la fruita i la verdura. Es tracta d'una col·laboració entre l'Ajuntament i una dotzena de paradistes per motivar el consum als mercats de proximitat i captar també una clientela més jove per assegurar-ne el futur. Els 220 tiquets per a l'esmorzar de veremadors ja estan a la venda i es poden adquirir a l'oficina de turisme a un preu de 5 euros. Aquesta tradició, que coincideix amb el final de la verema, estrena també ubicació. Serà a la plaça del Museu Casteller de Catalunya. Que aquest any, amb això del val de descompte, doncs, no és totalment de l'Ajuntament, sinó que fem 50% en la col·laboració amb els paradistes del mercat que han volgut participar. Doncs tenim 12 paradistes que participen en aquest val i totes les parades tindran un rètol darrere de que són participants en aquest val de descompte amb un mínim de compra de 10 euros. Moment ja per fer una pausa. Tornant als esports, anirem fins a Salou per fer la prèvia del partit que Local Global ha de jugar aquest cap de setmana. És el partit de tornada de l'eliminatòria de la Lliga Catalana LEP contra el Prat. Els salouencs hauran de remuntar 16 punts de diferència del partit d'anada. El repte està damunt la taula. I a la segona part també sabrem què s'ha programat per aquesta tardor al nou espai jove de Valls. Va obrir portes a l'estiu i ara ofereix un seguit de propostes perquè els joves ho coneguin i per generar més activitat lúdica i social al nucli antic. De seguida hi som. Fins ara. Local Global Salou afronta aquest dissabte la tornada de la Lliga Catalana LEP a la pista del Club Bàsquet Prat. Ho fa amb un desavantatge de 16 punts del partit d'anada. Són conscients que serà complicat remuntar, però no tiren la tovallola. El repte és continuar millorant com a equip en un conjunt amb moltes cares noves.
L'última derrota, contundent per 74-90 davant del Club Bàsquet Prat, no ha afectat els ànims de l'Oca Global Salou. Al conjunt de Jesús Muñiz encara li falta molt treball per consolidar-se com a bloc, però tothom està satisfet amb l'evolució de l'equip. Cert és també que per a l'estrena oficial encara falten dues setmanes. En fa just tres que el Salou va començar la pretemporada i els nous fitxatges cada cop estan més integrats en una plantilla, on només segueixen tres jugadors de l'any passat. I la veritat és que molt bon rotllo tant dins com fora la pista, molt bon ritme de treball, tots estem molt implicats amb, amb els entrenaments i amb el treball tant dins com fora la pista, llavors molt bé, la veritat és que no sembla que siguem 8, 6, 7 jugadors nous, o sigui que la veritat molt bé. Yo creo que el equipo va cogiendo forma poco a poco, llevamos pocos partidos pero se están viendo cosillas que nos va a deparar el futuro, estamos trabajando bien cada semana. Dissabte, un quart de 6 de la tarda, els salouencs afrontaran el partit de tornada de la primera eliminatòria de la Lliga Catalana LEP amb un desavantatge de 16 punts. Remuntar serà complicat, per això l'objectiu serà tornar a competir. Ens ho prenem com un partit més de pretemporada. El nostre objectiu, lògicament, serà guanyar. Anirem a fer una bona feina, sobretot millorar en defensa, a que no ens donin tants punts com has dit tu, i res més, a treballar i un partit més. La verdad que es un equipo muy bueno esta temporada, pero nos quedamos también que hemos trabajado con ellos de tú a tú hasta el tercer cuarto, ya luego el cuarto cuarto la verdad que nos bajamos un poco los brazos por cansancio. Abans del duel a la pista del Prat, l'Oca Global Salou jugarà un nou partit amistós davant el Benicarló. El nou Espai Jove de Valls ja té a punt la programació per aquesta tardor. Amb totes aquestes activitats, l'Ajuntament vol donar a conèixer entre els joves de la ciutat un equipament que va obrir portes l'estiu. Entre les propostes hi ha xerrades sobre els ajuts al lloguer o l'autoconeixement i tallers pràctics relacionats amb el món de la ciència, els videojocs o l'educació sexual. Un skate room laboral permetrà millorar les habilitats per a cercar feina i el 27 d'octubre es farà un passatge del terror de la mà del grup del Teatre Principal. Des del consistori es vol arribar al col·lectiu jove i generar activitat al barri antic. El que pretenem amb això és que s'acostin a aquest nou equipament, que més enllà d'oferir activitats formatives de lleure i oci, el que pretenem és que es converteixi en un espai de trobada i participació per a aquest col·lectiu. A més, la seva ubicació aquí a la plaça de les Escudelles, al vell mig del centre històric, no és casual, sinó que el que també busquem des de la regidoria amb això és que es converteixi en un punt d'activitat i de vida per al barri antic. I cop d'ullara, l'agenda cultural, on el protagonisme és per la Festa Major de Tarragona. El gruix de l'agenda cultural d'aquest cap de setmana el monopolitza la celebració de les festes de Santa Tecla a Tarragona. Però per començar ens desplaçarem a la capital de l'Alt Camp per fixar-nos en l'espectacle en què els teatres de baix obren la cartellera de tardor. S'hi podrà veure El gegant del Pi, un monòleg de Pau Vinyals interpretat pel mateix autor. És un procés de creació per trobar les paraules de tots els silencis que habiten una família. És una autoficció de l'herència rebuda, d'un intent per encarar la construcció d'una llar. Aquesta peça parla del feixisme que irremeiablement portem dins. El monòleg s'inspira en el seu avi, que recorda meravellós i ple d'amor com un home que sabia escoltar i estimar. Un dia, però, la seva mare li va explicar que durant la Guerra Civil havia decidit lluitar al bàndol franquista. A Tarragona, la música serà un dels ingredients destacats de les festes de Santa Tecla. Entre les propostes hi trobarem un viatge per la música i l'amor de la mà del polifacètic José Corbacho, Ramon Gené i l'Orquestra Simfònica del Vallès. Un recorregut pels principals èxits de la música clàssica i moderna en la qual el públic gaudeix, s'emociona, riu i acaba cantant i ballant. Una particularitat aquesta que també ofereix l'orquestra que protagonitza la següent ressenya. Després de més de 40 anys d'activitat, la mítica Orquestra de Versions, una formació referent entre les bandes de Festa Major i companya de nits de festa d'almenys dues generacions de catalanes i catalans, s'acomiada dels escenaris. L'orquestra Girasol s'acomiadarà de Tarragona en un dels seus últims concerts de Revetlla. Més radical i contundent és José Chupiperra, que amb lletres plenes de crítica social. Actualment els Piperres ja no existeixen, però el 2017 el seu cantant va formar una nova banda i segueix actuant amb el nom de José Chupiperra and the River Rock Band. Aquell mateix any van gravar el seu primer EP amb el mateix nom de la banda i l'any següent el disc Gritando otra vez.
Finalment, el Parc de la Francolí es podrà gaudir de la darrera nit de concerts multitudinaris a la nova ubicació estrenada enguany. Hi trobarem la música més emergent. Diverses bandes i DJs amb arrels al Camp de Tarragona ens presenten les últimes tendències musicals al territori. Fos, Eloi Duran o Eclèctica sonaran al llarg de la nit. Són només algunes de les propostes més destacades d'un cap de setmana farcit de música. Doncs amb totes aquestes activitats avui ens acomiadem. Gràcies per la seva atenció, que vagi molt i molt bé. Fins demà. Adéu-siau.